Balada del Delta de l'Ebre. És evident que a Catalunya hi ha una regió de l'Ebre. Un riu d'aquesta importància ha de tenir una influència notable en un país com el nostre, que és fet de petites entitats comarcals. I estem a cavall de dues d'aquestes comarques, el Montsià i el Baix Ebre, on s'hi troba la zona agrícola de Balada, al cor mateix del delta. És una extensa plana al·luvial d'uns 280 quilòmetres quadrats, filla de les aportacions traginades secularment per l'Ebre. És tot un món, propi, particularíssim, únic. Cultivar en aquest país ha de ser una cosa profitosa, va dir Josep Pla. En l'encadenament dels fets geogràfics, hom no sap què és més important, si el poblament, del qual depenen de vegades les condicions econòmiques rurals, o bé les fonts rurals que permeten produir economia i de les quals en pot dependre el poblament. No hi ha cap dubte que l'home està sempre en primer terme allí on hi ha possibilitats productives. També s'ha dit moltes vegades que si bé l'home no crea el paisatge, el transforma. Potser no trobarem altre lloc on aquesta afirmació s'avingui tan categòricament com en el delta. Fa uns anys, tan sols, aquestes terres estaven en un lamentable estat sanitari, plenes de llot, embassades, on hi flotaven densos núvols de mosquits. El paludisme hi era endèmic. L'hàbitat humà, indescriptiblement miserable. El país era una riquesa en brut, però totalment abandonada. Calgué una vigorosa campanya realitzada per la Mancomunitat de Catalunya per allunyar la febre i convertir les terres salobres en cultivables. Avui, el Delta de l'Ebre és una de les comarques més esponedoses i més productives de tot el país, si bé cal reconèixer que posar-la econòmicament en marxa ha costat un gran esforç. Ara, mentre vivim les primeres tasques de preparar la immediata sembra, sentim l'olor de la terra, ardent per un foc que vigoritzarà una nova tongada, amb les cendres d'un treball i uns fruits passats. Traçant una geometria quasi perfecta, la rella s'endinsa en la terra humida, fangosa però no estovada encara, fent costat a sèquies i camins estratíssims que es perden vers uns paisatges infinits que, amb prou feines, tenen punts de referència. Al delta, l'horitzó sembla no existir-hi. Les necessitats agrícoles hi establiren aquí una xarxa d'irrigació i de drenatge formidable que modificà substancialment l'aspecte vegetal amb el predomini del conreu de l'arròs, creant a la vegada un conjunt panoràmic ben particular, on majoritàriament s'imposa la quadrícula d'uns terrenys parcel·lats. El delta de l'Ebre és el segon de la Mediterrània. Només el guanya l'immens delta del Nil a Egipte. És evident que sense el treball humà no existirien els conreus, però sense uns adequats mitjans auxiliars, la mecanització i motorització de les feines de la pagesia, possiblement la producció agrícola no tindria el volum ni el potencial socioeconòmic que ara presenta, i és important. Si bé aquesta mecanització ha significat la desaparició del vell treball artesà, també l'actualització dels mitjans productius posats a l'abast dels agricultors han canviat. No solament les condicions econòmiques, sinó que el paisatge camperol ha esdevingut menys bucòlic, però també més positiu i eficaç. Els sediments deixats pel riu i rellapats una i mil vegades per l'aigua salada romangueren improductius fins que l'home els sanejà, transformà i convertí en terrenys de cultiu. Queda encara un moviment humà especialitzat en els quefers de les terres arrossaires. Hi ha un vaivé de treballadors que ajuden a la tasca agrícola, encara que amb tendència a desaparèixer, emportats per les màquines que quasi ho fan tot. L'establiment agrícola arrenca de debò amb la construcció dels canals de la dreta i l'esquerra del delta. És a partir de les aigües distribuïdes per aquests dos canals, tanmateix deguts a la iniciativa privada, que és possible concebre la teranyina de sèquies i solars que ens han pervingut.
Les Terres de l'Ebre fan una impressió de gran vitalitat. Però tot requereix un esforç, un gran esforç humà. La temporada de la sembra, la del plantar, i més enllà la de la sega, no concedeixen repòs. La imatge d'uns homes amarats per la suor, que es mouen encarats al verd maragda d'aquells dons exultants, es repeteix per tots els racons del delta. És ben cert que no tenim al nostre país ni cap plana tan gran, ni tan conspícuament conreada. Gent de Castella, d'Aragó i València, i fins i tot de l'Andalusia llunyana, acudien incessantment. Els que hi arribaven en més gran nombre, però, eren els de Llevant. Podríem dir que eren els més entesos en el conreu de l'arròs. Venien a colles per les temporades de la plantada o de la sega, quan la manca de braços es deixava sentir més, i se'n tornaven tan bon punt acabades les feines. Però sempre en quedaven alguns, i aquests acabaven infal·liblement per fer venir llurs famílies. Aquests estols de treballadors venien com les orenetes, amb el bon temps de la primavera, quan les acàcies floreixen i les tardes s'allarguen i esdevenen d'una suavitat perfumada i benigna. Em sembla sentir, amb el ritme del treball, el batec arran d'aigua en el moment que esdevenen una sola cosa, com un sol sospir, el fang i la vida. L'empenta d'una vida lliure, forta, primitiva. Després d'esperar els fruits de tants i tants esforços i angoixes, després de tant mirar al cel i escoltar els vents, és arribada l'hora de la veritat. La vasta clapa daurada dels arrossars s'eixampla per tots els camps. És el moment de la sega. Hem vist créixer el pa d'un poble i els seus fills colliran el menjar de demà. La màquina i l'home. O l'home i la màquina, que en un contrapunt real de treball febrós, entusiasta, no exempt de dificultats naturals per a un i altre, van acomplint la tasca de plegar una collita que amb l'escalfor del sol ha madurat ràpida i feliç.
El delta veu cada any la producció de milions de quilos d'arròs. Potser també per això, conèixer aquesta zona no deixa de ser una autèntica delícia. Les terres més belles són sempre les de més profit utilitari. És conegut que els grans temps del conreu de l'arròs han passat, però encara representa un bon percentatge agrícola en les comarques del Baix Ebre i el Montsià. Hem vist segar una vida per donar vida, i la pols del treball s'ha convertit en un tresor d'or fi, que serà guardat en arques d'arpillera. És, en definitiva, el do fecund d'una terra estimada. Ha estat la cançó, la balada a un terrer, la visió del qual ens ha omplert els ulls d'una llum peculiar, i els sentiments s'han deixondit una mica més davant l'evidència d'un fet humà, protagonitzat a casa nostra, i, potser malauradament, no prou conegut, i per tant no prou estimat per tothom. Deixeu-nos acabar amb aquella dita popular que, evidentment, resumeix tot el que hem vist. No es pot dir gra que no sigui el sac, i encara ben lligat.